Avui al Tu denuncies tenim una triple denúncia contra la quota segura de l'entitat bancària BBVA. Avui al Tu denuncies destapem tot el que s'amaga al darrere de la requalificació del miniestadi. Avui al Tu denuncies destapem els centres penitenciaris catalans. No sé si ho podem fer. La veritat és que hem de saber valorar també les coses que tenim, no? Ahir, precisament, més de 300 persones van sortir pels carrers de març de Barcelona a manifestar-se. Avui, precisament, hem conegut que el conseller Joan Saura està disposat a pujar el límit de velocitat, aquest que empipa tant, els 80 km per hora, si, atenció, es demostra realment que ha disminuït la contaminació. Per primera vegada en aquests bancs s'haurà un presidiari. Ell és excocainòman i pateix una esquizofrènia. Hola, bona nit, Miquel. Antoni, bona nit. Hola, bona nit. Tenim el senyor Alberto Villagrasa, regidor del Partit Popular de l'Ajuntament de Barcelona. Bona nit. Hola, bona nit. Antonio Maya, bona nit. Sí, bona nit. Adela Agelet, Adela, bona nit. Bona nit. Jordi Joan, ell és director de Relacions Institucionals i de Comunicació d'Espaner. Bona nit. Hola, bona nit. Practicar sexe al carrer. Els homes tenen aquesta necessitat. Sí, penso que sí. I com ho expliquin, Rosa? No sé, jo no sóc home. Però sí que ja l'Ajuntament igual de Barcelona es posa una mica les piles i diu, aquí fa falta cosa. Jo sóc una de les persones afectades. Si això segueix endavant, vostès què són capaços de fer? Hi haurà prostitució encoberta, com sempre n'hi ha. És obligatori per llei. S'ocupa aquesta zona, doncs aquest dèficit que ja tenim es veurà augmentat. Tenim el model suec i tenim el model holandès. El suec és abolicionista, el holandès és que regula. Obligats a fer-nos un test, que els usuaris, nosaltres, hem de respondre. No lo veo correcto. És obligatori per llei.